reconeixement a la teva trajectòria dins la professió bastonera de Castellbell i el Vilar. Ets bastoner des de ben petit i aquestes arrels et van portar a agafar la regna juntament amb el Pere Santa Maria i el Josep Sunyer. Amb l'esforç, implicació i estima bastonera, vas continuar impulsant una tradició que venia de lluny i que segueix endavant amb determinació. Moltes gràcies, Rafael, de l'agrupació bastonera. De l'agrupació bastonera de Castellbell i el Vilar, estem molt agraïts, estem molt contents que avui ens veguis ballar aquí tots junts. A mi de petit em vas ensenyar tu i per mi és un honor poder ballar avui aquí davant teu. Moltes gràcies.